Tot a punt a Sant Julià de Vilatorta per donar el tret de sortida a la Festa Major aquest divendres amb el pregó enguany a càrrec de Cinto Espejo. Sant Julià ha presentat una programació molt variada i diversa amb activitats per a tots els públics, des de jocs infantils fins a una cantada d'havaneres, sardanes i concerts per als més joves. En total, una trentena d'activitats des del 19 de juliol fins al dia 29. Ja ho tenim tot a punt per iniciar aquesta Festa Major 2024, una Festa Major plena d'actes, de cultura, d'esdeveniments, de una barca des de petits fins a grans i tothom podrà disfrutar d'aquesta magnífica. Sí, com hem dit abans, a Festa Major iniciarem, és del 19 al 29 de juliol. El 19 tanquem un cicle d'estiu Set Fonts, ja comencem amb el pregó de Festa Major mateix divendres, dia 19, ja iniciarem la Festa Major. Una de les novetats d'aquesta Festa Major és la incorporació dels Jocs a la Fresca a la plaça de Catalunya. Fa temps aquí a Sant Julià es feia, durant el mes de juliol, es feien Jocs a la Fresca, que també tenia una gran acollida, perquè la gent, són jocs que de tota la vida, tradicionals, el parxís, els escacs, les dames, el dòmino, que a tothom els hi agrada i ara ho hem tornat a incorporar i el dimarts de Festa Major també farem una mica de campionat de Jocs a la Fresca. Una altra de les novetats d'enguany és la recuperació del vermut de Festa Major que tindrà lloc el dissabte 21 al Parc de les Set Fonts amb l'actuació de Pep Poblet. Aquest any també després hem incorporat el... Una altra de les novetats, no? Sí, d'aquest any, que és el sacsejant el vermut amb en Pep Poblet, el vermut de Festa Major, Parc de les Set Fonts, que també de dos quarts d'una a dues mirarem de tornar a incorporar el vermut de Festa Major i, com no, amb l'amenització d'en Pep Poblet serà... L'extensa programació també té lloc per la cultura popular amb un correfoc i la desena trobada gegantera. I tot plegat posarà punt final amb un diumenge d'humor a la fresca amb l'espectacle de Xoriguera i Feixedes, Festa Grossa, 25 anys de penes i glòries.